I per mi va ser com molt dur, perquè no és el mateix actuar un show teu amb la teva gent que està en un públic que no és 100% el teu. Sento una dissociació a l'hora de quan comences a cantar a la tele, com que no et pots fer amb aquest ritual que jo tinc abans als concerts de Carla, concentra't, posa't en el paper. És com tot tan fred. Bueno, Operació Triunfo no. Aquest any, fa res vaig borrar el meu Instagram perquè estic fent un rebranding del que és el meu nom. Al final estàs tot el dia stalkejant a gent, llavors et surt fer els trens. Aquest any segur que no, perquè no m'han convidat. El Love. I avui passa per Love una artistassa de cap a peus. Ella va començar a fer vídeos a TikTok fa moltíssims anys i d'un dia per l'altre va arrencar la seva carrera musical. De moment la vam poder veure al Benidorm Fest de l'any passat i actualment és una de les representants de la generació Z a Zenit. Carla Frigo. Benvingutíssima al Love. Moltes gràcies. Ai, com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bona rebuda, a més també. Fa molt que no l'escoltava. Home, aquesta cançó t'he de dir que t'engega alguna cosa interna que no sé com descriure, Així t'ho prometo. m'agrada. De veritat, en bucle, Aquesta ahir, una Anna, de la Daniela, va Sí, ser també. el meu Spotify Rap d'aquell any. Encarant recta final del programa ja. Exacte. No? Que aneu per la semifinal, no? Sí. Vale. Bueno, no hi ha res... Bueno, sí, és la semifinal, realment. Com a- No hi ha títol, però sí, és la semifinal. Com ha anat el programa? Molt bé, amb molts sentiments trobats. La part més positiva, per així dir, jo crec que és el fet de l'experiència que agafes d'un programa com aquest, que al final tot va molt ràpid, hi ha també una exigència, sobretot jo mateixa soc superexigent a mi mateixa, però això a la vegada també m'ha portat una mica a l'amargura de que al final quan hi ha molt poc temps no es pot estar tampoc al 100%, perquè al final si t'ensenyen el ball el dia abans és molt complicat portar-lo perfecte, i m'ha perjudicat molt a mi personalment, però al final no deixen de ser com tables per un futur. 100%. I bueno, la gent amb la que estic envoltada és fenomenal, és gent molt top de la indústria. Ha estat més complicat del que esperaves, però, o t'ho imaginaves tal qual és? És que no em volia posar expectatives. Jo sí que és veritat que venia del Benidorm Fest, que per mi va ser com un petit trauma, no exagerem, però una mica fort, perquè al final mai havia estat a tele així com a tal directe i tal, i per mi va ser com molt dur, perquè no és el mateix actuar un show teu amb la teva gent que està en un públic que no és 100% el teu, a part hi ha moltes coses a la tele que no pots controlar, llavors era com una mica per treure'm aquest trauma del Benidorm Fest. I ha funcionat? Estamos en ello, sí, però sí. Tot i així, la tele t'agrada? És a dir, et podríem veure en un altre format o hi ha alguna cosa que no et funcioni de la tele? Sí, a mi m'encanta la tele. El que passa que és el que li deia a les meves companyes, que sento com al final, com que no estic acostumada, sento una dissociació a l'hora de quan comences a cantar a la tele, com que no et pots fer amb aquest ritual que jo tinc abans als concerts de Carla, concentra't, posa't en el paper. És com tot tan fred que a vegades tinc com la por aquesta de que no estic transmetent perquè em sento com molt que m'estan gravant, saps què et vull dir? Home, és que una mica més i és tu te fots a la teva marca, canta, Sí, no? no, literalment, la claqueta, 3, 2, 1 i és com... Has de cantar. Sí, merda, sí. Uala, clar. Quin és el ritual aquest que tens que dius abans de sortir? Sí, quan són els meus concerts, que tinc temps, jo necessito que 10 minuts abans no m'estiguis molestant amb altres coses de... demà hem de fer... Això és molt important i al final a la tele això no passa perquè a la tele vas a últimes. Llavors estava sobretot amb el meu equip i aquest reforç entre equip de vinga, a per totes, repassar i fer una mica del calentament aquest que fas, el que tots els cantants fan, que tampoc serveix de massa, perquè al final és més el que portes fent durant unes hores abans, però m'ajuda a concentrar-me. Hi ha alguna cosa que tinguis o supersticions, allò que dius, he de tocar el terra, jo què sé. No, sí que és veritat que algun cop, quan he estat una mica més insegura, com em visualitzo com algun artista que a mi m'encanti, de fet em va passar a Benidorm, que m'imposava molt aquell escenari, i jo tenia la Britney en el meu cap, en plan, vinga, com si fossis la Britney, saps què t'ho vull dir? En plan, a tope. Molt bé. Qui t'ha sortit el rat ara que deies d'algun artista que t'agradi molt? Pues, mira, m'ha sortit la Eliana, que és una artista de Palestina que m'encanta, molt xula. Fa com un rotllo així molt... Bueno, molt d'allà, molt... No sé com dir-t'ho, molt desèrtic, molt rotllo reina del desierto. Qui més m'ha sortit? Bueno, m'he sortit a mi mateixa. Molt jo crec bé. que per reproduir BSM 40 cops quan al Benidorm Fest, per practicar-la. Per assajar-la segur. Qui més m'ha sortit? Ostres, no me'n recordo. La Rosalia et funciona? No em va sortir, no em va sortir com Bueno, del clar. top, però sí que l'escoltem també.
sí. I jo vull saber com et va arribar la proposta de Zenit. Va ser una cosa que et va arribar a tu, vas anar tu, com funciona això? Doncs em va arribar. Jo no havia vist el programa anteriorment, bueno, que és la segona temporada, tampoc en porten tants, i la vaig mirar i al principi sí que va ser com, ui, tele, un altre cop, què fem? Però la veritat és que em venia molt de gust i també, sobretot, com per treure aquest estigma que tenia molt dolent de la tele i al final ho sento ja més com un repte personal. I aniries a algun programa de l'estil Operación Triunfo? Jo crec que, bueno, Operación Triunfo no, perquè sento que Operación Triunfo també va com gent que encara no té molt clar, com és com a artista i al final jo porto, sembla que sigui poc, però porto 5 anys i aquest últim any ha sigut un any molt fort per jo decidir com vull ser com a Carla Frigo i ho tinc claríssim. De fet, aquest any, bueno, fa res vaig borrar el meu Instagram perquè estic fent un rebranding de lo que és el meu nom i això que m'ha costat tant, que és arribar al que vol ser com a artista, ja ho he trobat, així que... I com ho has aconseguit? És complicat. És complicat perquè has d'experimentar molt, sobretot a l'estudi, per saber què és el que t'agrada ser a tu com a artista, perquè al final jo porto cantant tota la vida i jo m'he basat en copiar. Pues ara està de moda aquesta, pues la copio una mica. Ara està de moda aquesta, la copio. I al final sí que és necessari una mica copiar per empapar-te d'altres artistes, però has de trobar el teu soroll, el que és Carla Frigo. I has fet lo del Camino de l'artista, aquell llibre tan viral? No l'he fet. Però sí que m'ha sortit molt per TikTok. Ja, per això. La Berta se l'està llegint, tia. Diu que li està canviant la vida. Ja, mare de Déu. Mira, anaves a dir alguna cosa? No. Vale. Dic, perquè anem als teus orígens. Adentro, muy dentro. Hòstia. No saps? L'Alberto, quin por culo ha donat amb aquesta En cançó. sèrio? Juro, tia. Hòstia. Fa 5 anys, d'això. Fa No, un pues ell la canta cada dia de la seva vida i no t'exagero, Ja fa molts anys que vas començar a les xarxes i, de fet, jo crec que ets una de les primeres influencers que va sortir de TikTok perquè feies... O sigui, fa molt que fas vídeos. Sí. Jo et conec de l'any de la Kika. Però ara com va? Perquè tu has dit que has esborrat tot el teu contingut d'Instagram per fer aquest rebranding. Llavors, aquesta faceta més influencer l'hem deixat de banda? Continua present a la teva vida? És que jo mai ho he portat com a una faceta com a influencer. Al final sento que la nostra generació, de forma inevitable, doncs estem com una mica lligats a això de les xarxes, però jo ho utilitzo més que res per 2 motius. Una, per mi és una eina com per promocionar la meva música, i l'altra perquè de forma inevitable et surt com... Bueno, al final estàs tot el dia stalkejant a gent, llavors et surt fer els trends o el lifestyle. A mi m'encanta com la part més visual. Per exemple, quan faig una cançó m'imagino el videoclip. A la vegada que el videoclip m'imagino quin trend puc fer o de quina forma puc promocionar la cançó. Tot això mentre fas la cançó. Sí, t'ho juro. O sigui, llavors tu fas les cançons també pensant quin tall pots penjar a TikTok. No és que pensi en TikTok, penso més en la part visual. Vale. Saps? Per exemple, vam anunciar ahir amb la Sofia Coll que traiem una cançó, que la traiem aquest divendres, i t'ho juro que estàvem fent la cançó i dèiem amb la Sofia, aleshores vam pensar el mateix, el videoclip ha de sortir això. Però és com que tu, mentre estàs composant, estàs guiant a la teva paranoia, saps? Llavors, una cosa rotllo, els ídolo o així, no t'hi veurem. O sí? Els ídolos, els premis? Sí. Bueno, si tinguessin una categoria més d'artista, o sí que la tenen. No tinc ni idea. Sí, però dic, jo què sé, potser el Catifa Vermell, alguna història, o no? Aquest any segur que no, perquè no m'han convidat. Però, a veure, sí que és veritat que jo sincerament, en plan, entenc això de que a vegades em relacioni amb el món influencer, però realment no li dono tampoc massa bola, és a dir, jo no em relaciono tampoc, no per res, sinó perquè sento que estic com molt enfocada amb el tema de l'artista que ja t'ocupa bastant. Alguna vegada has notat com una mica menys preu, alguna cosa així per venir com de xarxes o de tenir seguidors de xarxes? Perquè és que és una cosa com molt polèmica, però ja hi ha molta gent que ho fa. Sí, és una mica l'estereotip aquest de que si tens xarxes no pots fer res més, en plan, no ets bona amb res més. Però també, mira, últimament m'ha sortit com un vídeo que em sembla com bastant estúpid, que em surten molts TikToks de és guapa o és bona futbolista? Jo penso, perdona, no es pot ser mona i jugar bé a futbol? Doncs el mateix et dic amb les xarxes socials, en plan, què té a veure que tinguis seguidors a xarxes en poder fer altres coses? Vull dir, tu potser tens seguidors i ets un xef increïble, que per tenir seguidors ja no pots cuinar bé, saps? Llavors ho veig una mica inútil, aquest tipus de comentari, però al final jo crec que es crea una mica aquests tipus de comentaris amb l'enveja i amb la frustració de molta gent que està al seu sofà sense res a fer, de dir, ai, me fa ràbia que aquesta noia, doncs mira, tingui èxit en la seva carrera o en el que estigui fent.
I et veus fent alguna col·laboració amb algun grup català? Ara es veu anunciar això amb la Sofia Coll, però amb algun altre grup així. Grup o artista o el que sigui. Jo quan ho vaig escriure, com que la Mar Lucas, per exemple, va fer la cançó amb Boas, dic, potser la Carla vol fer alguna cosa. Pues sí, m'encantaria. De fet, la setmana passada vaig cantar per primer cop així com en directe en català a Zenit i em va encantar, va ser molt divertit perquè al final és la teva, bueno, és la meva primera llengua en aquest cas i sento que es transmet de forma molt diferent. Jo deia, li deien a Miki, no és el mateix dir t'estimo que dir-ho en un altre idioma. Llavors crec que seria guai poder fer alguna col·laboració. I amb qui t'agradaria fer la col·laboració? Ho has pensat? O encara està per decidir? Doncs mira, aquí tenim a la Julieta, aquí al costat m'encantaria. No és un grup, tenim a la Julieta, les boles de Nadal. Home, sí, clar, la Julieta m'encanta. Carla Frigo per Julieta. Estaria molt guai, la veritat. Home, amb Rosalia també estaria molt guai. sí. Estaria superguai. Una perla remix de cop i Una volta. perla, exacte. Fuiste tú quien se alejó. Yo ya no estoy si piensas ir De detrás de fet, crec mí. que una cosa que no se sap gaire... Bueno, ara ja sí, però que eres catalana. De fet, a mi quan em sorties de la For You page, t'ho juro que sempre pensava, dic, aquesta noia és americana. Sí? O anglesa, no? Tothom ho deia, sí. M'ha passat molt que, per exemple, els events i coses que han fet aquí per Barcelona, sempre els deia a les meves amigues, per què no m'inviten? I es veu que no sabien que era d'aquí, de Barna. Però també t'he dit... Bueno, soc de la Costa Brava, però vull dir que queda a prop. Perquè tu ets de... De Lloret de Mar. De Lloret de Mar, no? Sí. Bueno, tu això t'encanta. M'encanta Per què? Lloret. Sí. Perquè, bueno, jo sóc de Santa Cristina d'Aro. Sí, Llavors, vale. estem a 5 quilòmetres, tot i que per arribar en carretera has de fer, bueno, sí? 6 Sí. dies de travessa. Ai, que És mono. una barbaritat, arribes abans nedant, eh? Sí, literalment. Hi ha molta Però és festa a maco. Lloret, però... Hi ha molta festa. Jo no surto gens de festa, zero unitats. No t'agrada? No massa. M'encanta com ser jo la festa, m'encanta fer jo l'espectacle, però no bec, llavors no suporto la gent borratxa. Ah, jo tampoc veig i em passa el mateix. a Sí, mi. és com insuportable, les bromes no les entenc i tinc ganes d'anar a dormir i de despertar-me d'hora. Literal. Odio aquesta sensació quan estàs de festa i penses estic malgastant la meva existència Total. perquè estic perdent la nit i el dia de demà. Exacte. Sí que és veritat. Mare de Déu. Llavors, tu actualment vius a Lloret? Sí, visc a Lloret, bueno, també estic entre Lloret, Madrid, Barna, cos que com em moc molt, llavors tampoc em surt rentable, per així dir-ho, anar... I com ho fas? Vas d'hotel en hotel? No, perquè a Madrid també tinc tinc una habitació... Vale. Sí. Llavors, quan he d'anar a Madrid, em quedo allà. Ah, vale. Abans anava d'hotel, hostal, tal... És caríssim, i et surt més a compte, clar. Et dones compte més a compte. dels dinerets. Sí. I llavors t'has plantejat mudar-te a Madrid en algun moment de la teva vida? És que em costaria molt. Jo necessito la platja, necessito una mica com la rutina. També per composar i per les parts més creatives, jo no puc estar entre 4 parets i obrir la finestra i trobar un altre edifici. No. És que... I a més sento que a Madrid està molt guai, però hi ha molta saturació de coses. O sigui, allà... Bueno, jo no tinc FOMO, però si tens FOMO no t'ho aconsello anar, perquè és que no tens un segon per respirar, perquè estàs a tot arreu. O sigui, et truquen, ai esto. I a Barna ja vaig estar visquent el primer any d'universitat i està molt bé, però jo sóc de poble, de mar, de Lloret rutina... del Mar. De Lloret del Mar, exacte. Com hem comentat, al principi vas estar al Benidorm Fest cantant Bésame. Per desgràcia, Exacte. no vas poder classificar-te per anar a Eurovisió. Et va saber greu això? O després de, ara que ho comentaves que va ser una mica de trauma, potser vas dir, mira, potser era perquè no era el moment i en un futur o el que sigui. Ostres, és que va ser molt fort l'any passat a Eurovisió. O sigui, es va regirar molt. Sincerament, jo hagués anat. O sigui, jo m'encantava, jo estava en mi salsa. I, ostres, va ser com Jo crec que per tota la gent que vam estar a Benidorm l'any passat va ser un xoc molt fort de l'experiència, perquè al final estàs 2 setmanes a Benidorm, estàs com una bombolla, o sigui, sembles Hannah Montana en aquest... O sigui, a Benidorm ets com hipermega conegut, o sigui, estàs com en una bombolla que peta quan surts d'allà, i més quan no passes a la final és una bajona molt forta. O sigui, jo me'n recordo que estava allà amb els meus nens, amb els ballarins, i me deien, Carla, posa bona cara. I jo volia entreplorar i cridar, saps què vull dir? I havies de posar bona cara, perquè al final, òbviament, doncs, quan estàs a tele i ets una mica conegut, et demanen aquesta simpatia, no? Que de fet a la Melody li ha passat el mateix, que ella va estar molt enfadada després d'Eurovisió, i li deien, és que no puedes ser tan engreïda. I jo pensava, és que tu no tens ni idea del que és el curro que és anar allà, i a més, doncs, està defraudat per lo que és l'equip o el que sigui, no? I que és això, que tothom opina molt ràpidament i és com, vale, pot agradar-te una mica més o una mica menys el show, però realment les hores que hi ha hagut invertides allà
són... Pensa que la gent que critica segur que és el típic que treu un 6 en l'examen i es fot a cridar o es fet a donar porticons. Saps què et vull dir? Llavors és com... Tu, noi, que literalment amb una cosa molt petita ja fas una bola, imagina't estar mesos i mesos preparant per alguna cosa i que no surti el resultat que tu vols. Que és, evidentment, mai surten les coses com tu vols, però quan portes molt de temps imaginant-ho, doncs fot, saps? Què en penses de que Espanya no s'hi presenti aquest any a Eurovisió? Ostres, jo no vull posar temes polítics. Òbviament no estic gens a favor de les guerres, de tot el que està passant. Crec que és algo molt complicat d'opinar, perquè al final s'ha de tenir molt de coneixement per poder opinar, però jo, mira, és que no m'hi vull posar massa. Vale, sí, cap problema. Però el Benidorm... A mi em sap greu que tot lo cultural acabi sent polític, que al final és inevitable, perquè el món es mou la política i els diners, però sap greu. Ja. Ara ve a celebrar el Benidorm igualment. Sí. El Benidorm t'obre moltes portes, oi, també? Sí. Perquè et vaig veure al Pride de Berlín, si no m'equivoco. D'Amsterdam. D'Amsterdam? Sí. Què tal, com va anar, això? Molt bé. Jo sempre dic, soc super... O sigui, el lloc on estic més còmode, sens dubte, són els Prides, perquè al final el públic, l'ambient que hi ha és increïble, hi ha com molta llibertat d'expressió, ningú et diu res, que al final, òbviament, gaudeixes sempre els festivals, però és que l'energia que et donen en els Prides és inigualable. Els Reis són una cosa inigualable. L'estimem molt. L'estimem molt. Sí. I també vas cantar una de la Britney per allà, eh? Bueno, jo sembla que estigui stalker, però perquè m'havia d'informar. Sí. Vam fer un mashup de Tòxic que va estar molt, molt, molt guai. Que guai. I ara ja arribem a la recta final. Jo vull comentar el que s'ha deixat anar ja, que és que es va publicar un petit vídeo on apareixies amb Sofia Coll anunciant una col·laboració que surt el dia 12 i es titula Good Girls. Tenim el vídeo on no ha avançat absolutament res. Una mica, la intro. I ja Déu meu, sou perfectes. sou tan contraris, alhora enganxeu tant. Sí. Us vau conèixer al Benidorm o on us vau conèixer? Ens vam conèixer a la 080 de Barna, sí, teníem com a amics en comú. I llavors jo, quan la Sofia es va presentar al Benidorm, jo també m'havia presentat, però em van dir que no. I jo vaig ser superfan de la Sofia. En plan, per mi era molt mare en aquella edició. Per mi, òbviament, la meva preferida per sobre de qualsevol. I quan em vaig presentar el segon any, que em van agafar, hòstia, la tenia molt de referència. I li vaig preguntar moltes coses. I me'n recordo que em posava la cançó com... Abans que em diguessin que sí al Benidorm, m'em posava la cançó de Here to Stay, la que està sonant, i t'ho juro que em posava la pell de gallina, en plan, vull estar on ha estat la Sofia. I és una tia supercorranta i molt artista, que l'admiro moltíssim. Aquesta col·laboració serà en català? Hi ha català. No és full català, però hi ha català. Hi ha un mix de 3 idiomes. Anglès, es diu Good Girls, català, en castellà, Exacte. en anglès, en català, mare de Déu. De tot. I m'han arribat veus que veurem altres cares a part de la vostra videoclip, pot sí. ser? Moltes cares catalanes, bueno, totes catalanes. Sí? Totes catalanes, No sí, ens sí. pots avançar alguna cara que veurem? Quina sabeu? Jo crec que ja sé quina sabeu vosaltres. Treballa pot ser per aquí? Sí, més o menys. Té un nom molt maco. Ai, bueno, clar, no ho sé. Jo no sé ni de què Li m'estàs ve parlant, ni m'entero. A mi, moltes gràcies. li ve a conjunt amb els cabells. Vale, i té un nom molt maco, no? Perquè això, m'entens què et vull dir? M'agrada molt el seu nom. Ah, clar! No m'estava pillant. Doncs sí, No sí. patiu, jo estic igual, estimats oients, no entenc res. si, quan et diuen el teu nom és molt maco, què sol ser? El Pues que teu, et dius Gala Castelltort. per exemple. Exacte, Doncs pues ja es està. diu Carla, també l'altra persona que et dic. Clar. La Carla, i ha dit amb el nom del cabell. La Carla Perfecte. Rosa. La Carla Rosa. Fantàstic. Algú Ella més? és perfecta. Hi ha No podem dir, Va, us dic un avançament més. Exclusiva mundial, Una eh? exclusiva. Bueno, una pista. Hola. És molt fàcil. És un trio molt icònic d'aquí, Catalunya. Fades. No són cantants. Un trio molt icònic. Sí. Xapa a la És ràdio. el que he de cop i pensat volta. després. No. El soci. No. Ah, no, Camputades. Potser les veureu una mica més boges del que es veuen. Hola, que bé! Doncs I ja està. perfecte, Carla. Ens guardem la data, que és aquest dia 12, si no m'equivoco. Exacte, divendres. El divendres. I ara que vagi molt bé aquesta final de Zenit, que ja estem acabant, i nosaltres ens seguirem la pista. Moltes gràcies. Perfecte. Ara, però, jo ho sento molt, però crec que toca posar el tema del Benidorm, perquè per mi va ser un Un altre canvi cop. a la meva trajectòria vital. Moltes gràcies, Ai, Carla. moltes gràcies Que a vagi molt tu. bé. Merci.
Això és el Loft. Podeu recuperar tot això a l'Spotify i a 3CAT. I més contingut exclusiu al TikTok i Instagram d'Eva. Mua!